Bueno, estamos acá en el IES, la estación de Otimén, y la idea es proyectar una escuela en Cerro Hueso, una producción argentina de Santa Fe, cuya realizadora muy joven trabaja mucho en la cuestión de la sensibilidad hacia el otro y cómo la escuela contiene o no estas diferencias. Molt contents de poder tindre la missa ací a l'escola. Pensem que aquest tipus de festivals aporten una mirada crítica i ajuden a tot l'alumnat a ser crítics i a produir els seus propis audiovisuals. No estan acostumats a veure aquest tipus de cinema ni aquest tipus de curs educatius i aleshores educar-los en aquest sentit i ensenyar-los a tindre una altra mirada creiem que és fonamental. Aleshores la importància és cabdal. Continuem amb la missa.